Hola. Hola. Com et diuen? Miguel, Miguel Herrero Herrero. Miguel, benvingut a Tresors amb Història. Avui ens has portat un tresor. Què és exactament? Bé, doncs això és una llanterna màgica. És un projector, però és el precursor del cinema. I aquest és un model concret que és el de 1890. És una llanterna màgica anglesa. I com vas arribar a la llanterna màgica? Bé, jo des de fa més d'una dècada vaig anar col·leccionant objectes precinematogràfics i la tinc ja des de fa uns 5 o 6 anys. La llanterna màgica bàsicament consta per un costat del que són les plaques i després tenim ja el que és el cos, que és la llanterna màgica. I això va dins del projector, són les ximeneies perquè com abans sí que tirava fum, no? Havia d'eixir per algun lloc. Havia d'eixir el fum i això després aquí és on es posarien les plaques. Una vegada donar-li ja pràcticament a la llum, connectant-la, és pràcticament moure la manivela. A vegades també hi havia números de màgia i també a vegades estava oculta. Ens has portat també unes plaques. Normalment eren plaques de cristall pintat a mà i s'utilitzava una manivela per a donar-li moviment. O sigui, a més, ja aconseguien inclús amb aquesta, per exemple, efectes tridimensionals. Ja podien haver petites històries ja narrades, com Insta és, per exemple, una de les més famoses. Tot això se veia en gran, podia ser una projecció de 2-3 metres. Hi havia moltíssims tipus de plaques. Esta, per exemple, és d'ombres xinesques. Així tenim clarament un precedent de l'animació. Sí, sí, total. La llanterna màgica és tot un món fascinant que es pot fer obres d'art, espectacles, independentment de projectar pel·lícules, no? Perquè hi ha una part escènica que es combinava també amb altres anys i també inclús la part de pintura perquè tot això és pintat a mà. I a més que ens parla de com es divertia la gent també en aquells moments. És un objecte màgic, és un objecte que ens parla d'aquest segle XIX que finalment desembocaria en l'aparició del cinematògraf per part dels germans Lumière. Aleshores, tu ens deixaries la llanterna màgica per a l'exposició de Tresors amb Història? Si no, serà un plaer.